Realment, els Frankfurts són fets de carn o ens enganyen? I contenen altres coses com el midó i altres substàncies. Per això, a l'empresa Aliment Bo estem disposats a comprovar què hi ha dins d'aquests envasos. Per saber-ho, agafarem una marca internacional, una marca nacional i una marca blanca. Bunsen. Midó i Lugol. Vas de precipitats amb aigua. Gradet amb proveta i ganivet. Pinça de fusta. Safata i termòmetre. Trossegem una mica de cada marca de Frankfurt. Mentrestant, posem a bullir aigua en el vas de precipitats. De cada marca haurem de tenir 3 grams. Posem cada tipus de salsitxa en una proveta, amb la mateixa quantitat d'aigua en els 3 casos. Quan comença a bullir l'aigua, posem les 3 provetes al bany Maria, subjectant-los amb una pinça de fusta. Anem controlant la temperatura fins que arriba als 80 graus i després el retirem. Esperem a que es refredin fins als 20 graus. Afegim la mateixa quantitat de Lugol a cada proveta. Remenem i el que sigui d'un to més blau és el que conté més midó, i així a l'inversa. Per això hem fet un blanc, per saber la coloració que agafa el midó amb el Lugol. Al final, després de fer totes les proves realitzades, hem triat aquesta marca. Even brighter than the moon.